L'inici de la campanya de Compromís a Castelló ha sigut a la plaça de la Pau, en ple centre de la ciutat. El candidat del partit a l'alcaldia, Ignasi García, es marca com a objectiu arribar als 6 regidors i poder continuar les polítiques progressistes que explica han transformat la capital de la Plana. La gent ha de decidir qui els ha de governar així. Heu llançat el plató? Per tant, comencem la campanya, sabem que anem a tindre possibilitats de liderar. Con un simple clic empieza hoy la cuenta atrás para conseguir de Castellón una ciudad más libre y moderna. Estan fent-ho malament? Ciutadans de Castelló ha optat per la tecnologia, com han vist esta nit el candidat Alejandro Marín Buch. Imagina una ciutat verda als barris i precisament això és el que ha dit que farà arribar a tots els districtes per conèixer les inquietuds dels veïns.